Hola, sóc l'Esperanza Pérez i sóc professora d'Economia de batxillerat des de fa 6 anys. El batxillerat social s'adreça a alumnes amb inquietuds relacionades amb les ciències socials, jurídiques, polítiques i econòmiques, la gestió i administració pública, la comunicació i la publicitat, el turisme. Per això, si agafeu aquesta modalitat de batxillerat, us trobareu amb matèries com les matemàtiques aplicades a les ciències socials, com a matèria comuna d'opció, o matèries de modalitat com l'economia i l'economia de l'empresa, de les quals soc jo professora, però també tindreu geografia, història de l'art, història del món contemporani, o matèries específiques com sociologia, psicologia, anàlisi musical o francès. Amb el títol de batxillerat podeu accedir a la universitat un cop aprovades les proves d'accés o accedir a un cicle formatiu de grau superior. Les sortides acadèmiques són moltes amb aquesta modalitat. En quant a graus, teniu administració d'empresa, economia, estadística, criminologia, educació infantil i primària, direcció hotelera, educació social. I en quant a cicles formatius de grau superior també hi ha molts: administració i gestió, comerç i màrqueting, agències de viatges, guia turístic, prevenció de riscos laborals i professionals. Bé, veieu que aquest batxillerat ofereix un gran ventall de sortides tant acadèmiques com laborals.